donem suport als Còdol com a representants de la nova fornada de música compromesa que es fa a casa nostra. Hora de l'estrena, crema el pit l'estat. Bon dia, bueno, estem aquí en Barcelona i des d'Orxata també donem suport a Còdol per als Premis Cent de Rock i a veure si aconsegueixen este premi, que se'l mereixen molt. L'imagina't des poc. Ara fa 5 anys jo arrencàvem arran de terra. Et portarà molt poc temps. No t'ho pensis més, perquè és qüestió d'un clic. Vam arribar a un port que era pobre i faltava... No hago declaraciones para la prensa. Ya vendrá Caranca después. ¿Cómo? No, este viernes no puedo. Tengo que ir a los premios en The Rock. En The Rock no, en The Rock sería caerse las casas, que ya convendría muchas veces que se cayera el Camp Nou. Los premios estos del rock, del Endo Rock, Endo on The Rock, on The Rocks, on The Rocks, como el whisky. Bueno, ya me entiendes, ¿no? Sí, tengo que ir a votar a Còdol. Es normal, son los únicos que me traen buen rollo. Empenta perfecta, junts puguem mirar en l'aire i deixar l'empenta que falta aquell racó. Vota Còdol.